tots vosaltres, el senyor Oriol Junqueras. Deixeu-me començar agraint la presentació a la senyora Anna Gabriel i agrair també la iniciativa i l'organització de les seccions locals de les respectives forces polítiques d'aquí, Sant Boi, que han fet possible aquest acte. Si avui Sant Boi és el centre del Baix Llobregat, si avui el Baix Llobregat torna a ser per unes hores, potser per molt més que unes hores, potser per sempre, la capital d'una Catalunya transformadora, d'una Catalunya que vol canviar tot, és també perquè el 1976, l'11 de setembre de 1976, aquesta ciutat va ser el centre de referència, va ser la capital d'una Catalunya que volia transformar tot. Jo aquell any faré el mateix que han fet alguns dels que m'han precedit amb l'ús de la paraula i us explicaré l'edat que tenia. Jo aquell setembre del 76 tenia 7 anys. El meu pare treballava aquí a Sant Boi. I jo recordo els ponts del Llobregat plens de gent que venien de Cornellà, que venien d'Hospitalet, que venien de Sant Joan d'Espí i que venien pels ponts del Llobregat perquè el tren estava tancat, perquè l'havien tallat, perquè les autoritats no volien que aquesta plaça, que aquesta ciutat s'omplís de gent. Si allò va ser possible, si aquella diada va ser possible, si aquella diada va despertar tantes esperances que després, malauradament, no sempre es van concretar, que en molts casos no es van concretar com tanta gent havia esperat, com tanta gent s'havia esforçat per fer, si aquella trobada aquí, si aquella reunió, si aquelles esperances eren possibles, era perquè el Baix Llobregat havia estat en aquell moment i continuaria sent encara una referència en la lluita de les classes populars d'aquest país, amb la força de Cornellà, amb la gent del Poblado de la Roca, aquí a prop, amb la gent de les vagues metal·lúrgiques del 76, amb la gent del Baix Llobregat que havia contribuït a omplir les manifestacions massives de febrer del 76 als carrers de Barcelona. I per tant, els drets de tota mena, els drets, aquells que es van guanyar en aquella ruptura que no va ser, aquella part de reforma que sí que va poder ser, es van guanyar per la lluita, pel compromís, per l'esforç, per la feina de molta gent. I nosaltres, tots nosaltres, que ens diferenciem en tantes coses, però que segurament ens sentim tots hereus de Salvador Seguí, alguns que ja s'han citat i algun que citaré de nou. Nosaltres que ens sentim hereus de Salvador Seguí, de Francesc Macià, de Lluís Companys, de Joan Peiró, de Cipriano García, de Paco Candel, d'Antoni Gutiérrez, de Lluís Maria Xirinacs. Nosaltres que ens sentim hereus de totes aquestes tradicions, nosaltres que ens sentim hereus de totes aquestes lluites, sabem, com han dit molts dels meus companys, dels companys que ens han precedit en l'ús de paraula, sabem que hi ha una força que ens fa invencibles. La mateixa força que la gent del 76 i la gent que els havia precedit i que havia preparat aquella jornada sabia que ens havia de fer invencibles i que ens faria, més tard o més d'hora, invencibles. I és que malgrat totes les diferències d'origen, de llengua i de creença, som un sol poble. Un poble al qual molta gent que no havia nascut en aquest país li va tornar una altra vegada l'orgull de parlar de nació, com quan va néixer la Comissió Obrera Nacional de Catalunya. Un poble al que gent que no havia nascut en aquest país li va tornar l'orgull de parlar d'autodeterminació. Un poble que va veure, com en els barris de les ciutats metropolitanes, la gent que no tenia com a llengua familiar la llengua catalana,
feia de la llengua catalana la llengua del seu sistema educatiu. I això és el que va passar a Santa Coloma de Gramenet i a Sant Vicenç dels Horts. Som un sol poble, afortunadament divers, afortunadament plural, perquè en aquesta diversitat i en aquesta pluralitat hi trobem el fonament de la nostra força. Un poble que comparteix valors, que ens sentim hereus de persones tan diferents i que sobretot compartim set de justícia i fam de llibertat, i que no ens conformarem amb res que no sigui la victòria, i que no ens conformarem que no sigui amb res que sigui posar el futur de la nostra gent, de la gent que viu en les nostres ciutats, en els nostres pobles, el futur de la gent en mans de la gent. I mai demanarem permís per poder decidir el nostre futur, per poder construir el país que volem. I si amb la mateixa força, amb la mateixa força que enyorem i estimem la República de l'abril del 31, si amb la mateixa força estimem i ens comprometem sense cap excusa ni cap dilació a estimar la nova República catalana, capaç d'agermanar-se i de treballar amb totes les repúbliques del món i amb tots els pobles del món, si amb la mateixa força construïm aquesta nova república, tot està per fer, però sens dubte, tot és possible i està a les nostres mans. Fins a la victòria, sempre!